M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Soc Ramon Mocholí, nascut a València, i sóc un principal pilar del projecte Redeu, un vi diví, el qual es basa en intentar recuperar vinyes, velles sobretot, en la zona de la comarca del Comtat. Bon dia, bona vespra, amics i amigues de Radio Pego i del Binatural. Avui marxem al Contact per a parlar d'un projecte bonic liderat per un jove vinyater, José Ramon Moncholo Beres, i també de com es porta el món de la viticultura a les nostres terres. És a dir que la situació de la viticultura al País Valencià està molt delicada. D'un costat, tenim vinyes precioses pertanyents a gent gran amb ningú per a seguir, i de l'altre, joves valents sense terres ni diners per a comprar-ne. Parlem de micro o minifundisme. La situació de les grandes finques està segurament diferent. A la comarca del Contact, després de trobades i converses, va néixer el projecte Redeu Vi Diví. El millor exemple que no n'hi ha cap fatalitat, sempre es pot obrir camins alternatius. Ja són 7 parcel·les de 3 propietaris diferents a l'entorn de Beniarres que són cuidades per Ramon amb l'ajuda de Nando, veí i company Alcoia. Els raïms són Ull de Liebre, que coneixeu com Tempranillo, Boval, per favor amb un B baixa, Tortosi, Tintorera, Monestrell, Malvasia i Macabeu. Ramon ha estudiat l'enologia a València amb els amics Verónica Romero de los Duques i més a prop de nosaltres, Manu Guardiola de Chaló. Va fer les seves pràctiques a França, a la regió de Bordeus. Després d'anys d'adquirir experiència com enòleg en diverses bodegues del territori valencià, actualment treballa en un gran celler i dedica el seu temps lliure i la seva passió al vi del seu projecte personal. Enguany 2023 ja tenim la primera bota legalitzada, és a dir que no estiga de casa. Resultat de 3 anys de feina. És un temps mínim per aconseguir a una vinya que volem per a fer un vi natural. El vi blanc sec, 100% Malvasia, un raïm que es troba a tota la província d'Alacant. També ha criat 2 altres botes de garatge, un rosat i un negre. De veritat, són vins que donen alegria al vinyater, al terratinens i a totes les persones que participen al projecte. La primera eixida pública de Redeu va ser a la nostra Fira de Pego, el 1 de maig d'enguany. Aquesta manera de cooperar és la única manera de triomfar en un món de competició i de competència desenfrenada. Tornallom es diu, una paraula tradicional valenciana que es refereix a la manera natural de treballar en comunitat per a realitzar moltes labors del camp o de l'entorn. La vinya de Malvasia porta ceps de més de 70 anys, plantats en got. Parlarem en pròxim capítol de la manera de plantar la vinya. Seguint tècniques respectuoses del medi ambient, control de les males amb desbrossadora i passar de reixes amb el tractor, utilització de coure i sofre per al control dels fongs com el mildiu o l'oidi, complementari d'un tractament preventiu amb equisets.
Realització d'una poda en verd per a controlar la vigor i donar una ventilació al raïm per una perfecta maduració. El redeu Malvasia reflecteix la passió i el caràcter del vinyater. Ell diu que és un vi fàcil a beure, ple d'aroma de flors blanques i del matoll mediterrani, amb un pas per boca onctuós i glicèric. De color ambre és definitivament un vi diví. Ara acabarem amb el Ramon que ens contarà com va néixer el seu projecte i com veu el futur. Salut! Aquest projecte de redeu naix en 2020, quan jo vaig treballar al celler de la muntanya, a Muro d'Alcoi. Vaig tindre la gran oportunitat de conèixer viticultors de la zona de la comarca del Comtat, els quals viticultors ja amb una certa edat que, per desgràcia, les seues famílies no anaven a continuar el cultiu de la vid, i aleshores jo el que vaig fer és intentar recuperar aquestes vinyes per a que no es abandonaren. I la primera vinya que vaig poder arrendar per treballar-la va ser una casualitat. Va ser la vinya del tio Pep de Beniarrés, el qual té una vinya quasi, se pot dir, centenària. Està datada de l'any 1954, una vinya de Malvasia en torn a una mitja hectàrea. Aquesta vinya, el tio Pep li tenia molta passió, l'ha treballat tota la vida i per una desgràcia ajena va tindre una malaltia i el qual ja no es podia ocupar, i en aquest moment apareix jo demanant-li a veure si volia que treballar-li la vinya, i les seues filles van veure com si s'apareguera Déu, perquè son pare estava malalt, no podia anar al camp, i jo li vaig donar la continuïtat. I així és on naix el projecte de redeu, en aquest cas per a elaborar el primer vi blanc orgànic, ecològic, sense sulfitos, que se diu redeu Malvasia. A dia d'avui, el projecte de redeu Malvasia també sustenta amb altre pilar que es diu Fernando. Ell és veí de Muro, d'Alcoi, i és un personatge molt important per a que actualment el projecte de redeu es dugui avant. Ell el vas conèixer també en la meva etapa al celler de la muntanya, i Fernando és l'home que m'ajuda en el camp, en el tema de les podes, de la vid, en la desmondar, en quan hi ha que tratar la vinya en sofre o en coure per combatir un poquet el mildiu i l'oïdio, que són els dos principals problemes que tenim així en la zona. I, des de luego, sense la seva ajuda, aquest projecte tampoc tindria sentit. Així que nosaltres, tant Fernando com jo, el projecte està basat en dos vinaters del comtat. I la intenció d'aquest projecte és anar intentant recuperar vinyes que n'hi ha en aquesta comarca del comtat, sobretot molt properes al poble de Beniarrés, el qual té una tradició vitícola, sobretot una tradició viverista de fa molts anys, en el qual moltes d'aquestes vids, que són parcel·les xicotetes, minifundis, parcel·les de poble, se pot dir, estan basades sobretot per a preparar el que són el plantó o les vares per poder fer després injertos per viveristes. I actualment estem intentant, hi ha altres viticultors del poble que s'han enterat del projecte que estic duent avant. Ells el que volen és que les vinyes no se perguen, que les vinyes se treballen, i actualment estem treballant 7 parcel·les de vinyes diferents
En este cas estem incorporant tortosí, en blanc, macabeu. També treballem en varietats negres tintorera, monastrell, giró i algunes varietats foranes, com també són la tempranillo, cabernet, merlot, que també, com dia, s'utilitzaven per a fer vara pels viveristes. I aquest és el projecte de Redeu. Redeu, actualment, estem en col·laboració amb els cellers del Cup de la Muntanya, de Planes, amb Hilari, que ells són l'altra part fundamental d'aquest projecte, perquè actualment és on estem elaborant el vi per a posterior poder embotellar-lo i poder eixir al mercat. Perquè ells també, la filosofia del Cup de la Muntanya és intentar sustentar-se en vins naturals i també recuperar les vinyes d'aquesta comarca, que, com he dit abans, és una comarca que sempre ha tingut un gran potencial tant en el cultiu de l'oliva com en el cultiu de la vid. I aquest és el futur. Jo espero que el futur del projecte continuï avant i poder anar recuperant aquestes parcel·les i cada any anar a treure aquests vins naturals, també per donar-li un valor añadit al vi i sobretot a la comarca. L'objectiu quasi principalment és això, intentar fer un vi natural i intentar recuperar valors de la comarca del comtat en quant a aquestes vinyes que s'estan perdent i que seria l'objectiu que tenim. I és moment d'estar units